Doncs bé, ara feia temps que no ficava davant d'un micròfon, Però bueno, sí, vam estar uns quants anys, sí, això sí. Però bueno, ara feia temps, Però bueno, per xerrar... Tinc terrenys per especular i uns quants carrers per remodelar. Amics meus que són arquitectes em faran la feina perfecta. Militaré en un partit polític, faré fredetes a tot quisqui, amb la màfia pataré d'empresaris i botiguers. Sempre tindré el vot dels barris, els seus veïns enganyaré, fent-me passant per botifler. El meu equip els col·locaré. L'oposició sempre em té enveja del meu govern, fa molta queixa. Sempre critiquen, a mi treball, sempre critiquen el meu projecte urbà, però darrere tots paren la mà. Jo vull ser alcalde! Jo vull ser alcalde! Jo vull ser alcalde! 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 D'arreu, tots som d'arreu, tots som d'arreu. La 69, el programa, no és ja el programa. Quin programa és aquest? 69 hores, això. 18 anys no us ha apuntat els programes, no era 20 anys? No. Bueno, 18 anys, hosti, què feia jo fa 18 anys? Ja no facies cartes, Ariel? Sí, cartes ja fa 20 anys que faig de carter. 20 anys, sí. Però llavors repartia només els estius. Jo sé què passa, que quan era petit ja volia ser carter. Sí que ho has dit, és veritat, això. Sí. Ho has dit tota la vida, que volies ser carter, Sí. però vas estudiar la carrera i després vas dir... Sí, després vaig fer televisió local, També? després vaig estar d'autònom restaurant làpides de cementiri, i en sèrio vaig veure una pel·lícula dels Hombre G, que es deia Sufre Mamón, i vaig dir, hòstia, jo també proveixo la música, que tal, també em sembla bastant. Que hi ha unes quantes més, sí, alguna més, però vam gravar els temes que ens agradaven més, bàsicament. Sí, sense pensar quin estil estàvem fent ni res, el que ens venia de gust i el que teníem. No només canta la sinó que amb algunes cançons ja